què tal a tots? Molt bé, ja tornem a ser aquí, benvinguts en el canal Ball a Vall de Bot. Avui farem un punt de jota, més ben dit, un canvi d'un punt de jota que ja hem fet en vídeos anteriors, que és davant darrere sense botar, i farem el canvi en volta. Aquesta volta serà la mateixa que si per el de davant darrere sent botant, és a dir, tant el davant darrere sense botar com el davant darrere botant, tots dos, el canvi en volta, la volta és la mateixa. Vos ho farem en dos vídeos perquè ho pugueu tenir més clar, d'acord? El davant darrere ja el sabeu, només el recordarem una miqueta i després passarem a fer la volta del canvi. Si recordeu, el davant darrere era en la potada, faríem això, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Molt bé, i també se pot fer a l'altre costat, començant la potada en el peu dret. 1, 2, 3, en aquest cas, els braços van al revés, veus? El dret per el davant i per el darrere l'esquerra, veus? Davant darrere. Molt bé, hem de passar d'aquest a aquest, i ho podem fer sense volta i amb volta. Aquesta vegada ho farem amb volta. I com se fa la volta? Per fer la volta, per fer els canvis, és a dir, per passar d'aquest de l'esquerra a aquest de la dreta, sempre s'ha d'esperar estar a davant, com quan anem en el punt llis o quan del punt llis comencem a davant. Val? I seria això. 1, 2, 3, i aquí faríem 1, 2, 3. D'acord? Mira, ho tornaré a fer. 1, 2, 3, aquí botaríem, i això ja és la potada. Val? Ho tornem a fer. Tornaríem fent l'esquerra, 1, 2, 3, 1, 2, 3, esperam estar davant, i aquí farim un bot a pata coixa, i això ja és la potada per fer el davant. Cap aquí de ça seria el mateix, esperar estar en el davant, i el peu que fas davant és el que comença la volta. Val? Faríem davant, i tornaríem a fer un, i això ja és la potada per fer el davant. Val? Ho tornem a fer. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 3, 1, 2, 3. Va? Davant, una pata coixa, potada, davant. Molt bé. I els braços com se fan? Si vos en recordeu, per davant posaven l'esquerra a l'aire i quan feien la potada canviaven de braç. Val? Potada, davant. Potada, darrere. Per la volta, el peu que comença és el braç que també comença. Veus? Potada. Ho tornarem a fer perquè no ha quedat massa clar. Val? Davant, darrere. Molt bé? Peu que comença davant és el braç. Un, i quan fem hem acabat de fer una altra vegada la potada és quan canviem de braç. Val? El mateix per aquí de ça. Davant, i el peu que comença, un, hi ha gent que ho fa així, val? Que és molt més fàcil, i en el principi val més. Però hi ha gent que els canvia, jo mateixa, per exemple, veus? I ara vos ho faré com ho faig normalment. Molt bé, canvi. Va? Canvi. Va? Canvi. No estic tan enamorada que no em puc divertir. L'amor no em fa dany a mi. L'amor no... I fins aquí aquesta classe d'avui. Ara, més endavant, farem l'altre vídeo on la davant darrere votant, en el canvi en volta, que la volta és la mateixa. Ja ho veureu. Vinga, adeu, fins aviat.
Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.